Empat a 0 del centre d'esports Manresa contra el Sant Cristòbal. El Manresa no va poder assaltar el fortí de Can Anglada, però en va sortir reforçat i amb l'avaraix guanyat al seu rival. Exceptuant el partit de la passada temporada, l'històric del Sant Cristòbal Manresa feia preveure un partit de pocs gols, i així es va complir. Més encara, si tenim en compte que aquesta temporada els uns i els altres fan de les seves defenses una de les millors armes per sumar punts cada jornada. Sant Cristòbal i Manresa, malgrat el que pugui indicar el resultat, van jugar un partit obert i amb clara vocació defensiva, però les defenses es van imposar a les davanteres, que en aquesta ocasió no van veure la porteria rival més que en comptades ocasions. Va ser un partit jugat amb molta intensitat i amb molt de contacte, en part provocada per les dimensions més reduïdes del camp municipal de Can Anglada, i que va acabar tal i com va començar, en unes taules que tots dos consideraven justes. Sí, vindre al cap del Sant Cristòbal sempre és molt difícil. Els equips de l'Oliver són equips molt ben treballats, amb un ritme bestial, que t'exigeixen constantment. És un equip molt físic i és una sortida que a priori, pel nostre estil de joc, no és el que més ens afavoreix, però bueno, vull recalcar la feina de tots els jugadors, la capacitat que han tingut per adaptar-se al que exigeix aquest camp tan concret. I bé, hem competit per guanyar, no ha pogut ser, i li donem molt de mèrit a la feina que han fet avui els jugadors. Al final és un aspecte més, doncs, que és positiu, tot ho positiu, doncs, evidentment, millor, però bueno, penso que avui vindre aquí amb un equip tan jove, en un cap tan complicat, i ser capaços d'adaptar-se i fer-ho amb encert i amb un bon nivell competitiu, penso que és un fet a recalcar i que té molt mèrit, i per mi això és el més important avui. Els deixebles de Ferran Costa, malgrat perdre un lloc a la classificació, mantenen el privilegi que li dona la tercera posició. I a més, el més important a aquestes alçades de la temporada evita que el Sant Cristòbal els avanci i els hi acabi guanyant l'avaraix particular, pel que el punt val per dos. Per cert, que un cop tancat el mercat d'hivern, el centre d'esports Manresa va voler jugar ahir amb la paraula mercat i va publicar a les seves xarxes que l'únic mercat en el que confiava era en el mercat municipal de Manresa. Valorava la presidenta que la situació actual de la plantilla és la correcta. Doncs sí, estem molt contents perquè realment pensem que el Ferran Costa va fer una molt bona feina, perquè tot i l'exigència que li vam marcar des del principi per garantir la sostenibilitat del club i el pressupost prou ajustat que li vam marcar, doncs tenim un equip que està on està, i no només això, sinó que no ha calgut reforçar-lo ni ha calgut fer res extraordinari en un moment en què la majoria d'equips de la nostra categoria, doncs, ho estan fent. El més important és el que deia, vull dir, hem garantit la sostenibilitat econòmica de la nostra entitat i molt contents. Pel moment, el centre d'esports Manresa segueix estant en el podi de la classificació d'aquesta tercera divisió de futbol.